Aquest projecte es diu Nyonya i el seu títol ve per una equivocació. La Sol, d'origen argentí, i jo, d'origen català, un dia estàvem parlant sobre la connotació de la paraula nyonya. Jo vaig entendre que a Argentina, per la Sol, nyonya era quelcom de positiu, mentre que a Catalunya, a part de la connotació de mandra que té la paraula nyonya, jo recordava molt com de petita l'utilitzàvem per acallar qualsevol queixa, no?, que jo tenia. No nyonyés, no seas nyonya, com a argument últim, una fal·làcia, per acallar qualsevol queixa que tenies en un món patriarcal. Després, parlant i investigant les etimologies, ens vam donar compte que no tenia aquesta connotació argentina positiva, sinó que era la mateixa que aquí, i això ens va portar a reflexionar sobre el llenguatge, no?, de com el llenguatge depèn tant de la nostra memòria, dels nostres records, de les nostres impressions. I les nostres impressions sobre el món venen donades a partir dels 5 sentits. Per això vam optar per fer 5 grups de conjunts d'obres on reflexionem cadascuna sobre, posem l'accent en un dels sentits. Tenim l'oïda, tenim el tacte, tenim l'olfacte, tenim la visió i tenim el gust. Aquest primer conjunt fa referència a l'oïda i es titula Una casa pròpia i està composat d'un GIF i uns àudios. La Sol ara us explicarà el GIF, però referent als àudios puc dir que hi ha dos eixos, hi ha diversos, però 2 dels eixos que travessen tot el projecte és una crítica al món capitalista i colonialista i l'altre l'aigua com a fil conductor de totes les peces. Per això els àudios que podeu escoltar estan gravats amb un micro hidròfil, és a dir, que el micròfon està dins de l'aigua i sentim l'aigua des de dins, perquè parlem molts des de punts de vista, no? I ens interessava aquesta metàfora de punt de vista de l'aigua. I després són retalls d'àudios entre la Sol i jo des que guanyem la convocatòria de Sant Cugat fins al moment, moments de com estem vivint en aquest món, no?, d'artistes de creació en què estem sotmesos tota l'estona a postular obres. Entremig també hi ha l'examen de català de la Sol, no?, que reflexa també aquesta condició de migrant, i com ens donem suport l'un a l'altre en aquest sentit. Una casa propia es una animación hecha a mano de 2 cabezas, una grande y otra pequeña, ancladas a la tierra por una trenza como metáfora de nuestra hermandad con la tierra. Y estas cabezas son frutos o árboles dentro de un paisaje que muestran esta relación íntima y de amor con la tierra que nos nutre y nos sustenta. Y nos invita a reflexionar sobre cómo elegimos narrarnos a nosotras y a nuestro territorio, nuestra historia, y desde dónde las contamos. Y si nos vemos reflejadas en estas llamadas casas y cuerpos. Y habla de esta dualidad que tiene un lenguaje, que es por un lado una súper herramienta para crear y crearnos la manera de contarnos, y a la vez que sabemos que fue usada para silenciar y dominar y despojar a tierras, cuerpos y culturas de sus lenguas antiguas. Pero también están sujetas a un ciclo, y esta finitud también la honramos como parte de la naturaleza y nos permite imaginar y construir otros modos de narrar y de mezclar los lenguajes y de abrirnos a una diversidad que refleje todo lo que somos. Este conjunto escultórico ONAS lo realicé en cerámica y está pintado en muchos colores, inspirada en el sol cuando toca las zonas. Y la relación entre el olfato y onas, que quiere decir olas en catalán, es que es un sentido que, si bien nos devuelve a un espacio particular como de ritual, como son los olores que nos pueden recordar la infancia, las olas también nos recuerdan la fuerza de lo particular conectado a lo colectivo, porque no se llama ni lágrimas ni lluvias, se llama onas porque es parte de un mar que a la vez es parte
súper grande de la Tierra, así como nuestro cuerpo, el 70% está formado de agua. Y este agua es como el hilo conductor de todas las obras, de toda la exposición, y cataliza este sentido de lo familiar, de que nos devuelve a lo colectivo en un mundo justamente donde se nos promueve o pareciera que se nos educa para ser independientes y olvidarnos que alguna vez fuimos dependientes y que seguramente la fuerza de lo colectivo está en ese depender de otros y ser parte de un colectivo y estar conectados y siempre con el agua como eje conductor, como si fuera un río a cuidar en esta tierra de la que somos parte. Aquí us volíem compartir també que la idea de l'aigua, com que travessa tota l'exposició, ve d'una cosa tan mundana com unes humitats que van sortir a la paret de la meva habitació, que van acabar amb un vessal d'aigua per terra, i quan va venir la persona que feia l'obra va dir una frase que ens va marcar molt, que era: l'aigua, sigui com sigui, sempre troba el seu camí. Això em va fer reflexionar i li vaig escriure tot seguit un missatge a la Sol dient: amiga, què em dius si et dic que l'aigua és la dona, si les dones som aigua? I amb aquest paral·lelisme, no, de la cultura popular de les dones d'aigua, hi havia tot un munt de pensaments allà barrejats. La idea és que l'aigua és creadora de vida i la volem i la necessitem, però la necessitem continguda. L'aigua en excés és devastadora, pot matar, hi ha claríssims exemples recentment, no, com la d'Anna. Llavors, en una societat patriarcal, fer aquest paral·lelisme entre la dona i l'aigua, dona com creadora de vida, igual que l'aigua, però continguda, perquè si no és perillosa, mantenint el seu espai, que no es desbordi. I aquesta és una altra de les idees que travessa tota l'obra. També aquí a l'olfacte hem volgut reproduir l'olfacte de les onades del mar, però ha estat molt complexa per diferents raons, però tenim un olfacte pi marítim que anem ruixant les escultures durant aquests dies d'exposició. Aquest tercer conjunt es diu Els fils de la memòria i representa el tacte. És el conjunt que més transformacions ha patit des de l'inici del projecte fins ara. Teníem claríssim que volíem que fos una peça d'art tèxtil, però l'hem anat modificant fins que ha esdevingut el que podeu veure aquí. És un llençol que vaig agafar de casa la meva àvia ja no viu, i per mi era molt important, molt simbòlic pel tema de la memòria. I durant tot un viatge que vaig fer aquest estiu, de quilòmetres i quilòmetres en cotxe entre França i Suïssa, vaig anar brodant aquests puntets. La idea era fer com una frase en braille, relacionant-la amb l'assaig de Remedios Zafra sobre la dictadura de visual, de com actualment en el món gairebé tota la nostra interpretació ha de passar per lo visual, no? Llavors volíem que en sala el primer impacte fos: i aquí què diu? No puc entendre, no puc deduir només mirant aquest llençol. Sé que hi ha puntets, sé que és braille, sé que el puc tocar, però si no sé braille no l'entenc, no? Llavors, per això al conjunt hi ha un cargol de mar, que la idea és també reconèixer l'altre sentit, que és l'oïda, no? No ho puc reconèixer amb el visual, en el tacte, només si sé braille, llavors amb l'oïda. Quan agafem el cargol de mar ens fiquem a l'orella i és una història narrada, és una carta narrada d'una senyora gran cap a la seva amiga de l'alma que acaba d'ingressar en un centre, una residència, perquè té Alzheimer. Llavors ella li broda aquest llençol, el fica a sobre el seu llit i li explica, li recorda, perquè cada dia es pot oblidar, de què diu allà, no? Per si de cas la seva memòria, el seu cervell, també ha oblidat com llegir en braille, li explica que aquesta és una frase de la Karen Blixen, escriptora, que diu: el agua salada todo lo cura, el sudor, las lágrimas y el mar. I explica la representació simbòlica que té per elles aquesta frase. En Matriz vemos un salón de té inglés que nos invita a reflexionar sobre la importancia que le damos a los objetos, sobre las personas y los cuerpos.
Vemos una mano, color de la tierra, simbolizando una madre y una hija, y también la tierra que nos alimentan y nos nutren por otro lado, y una mano blanca que sostiene una bandeja con una taza de té que dice Empire Tastes Like Earl Grey, que el imperio sabe a Earl Grey. Es una manera de nombrar la aceptación de lo cotidiano, de la explotación de la naturaleza. Y esta obra también nos invita como a deleitarnos en esta aceptación con la que crecimos y fuimos educados culturalmente, y una vez aceptado, despegarnos de esto para desear cambiar el mundo. Y en el fondo hay dos dibujos que son una casa propia y tejemaneje, donde se ven dos cabezas en uno y una cabeza en otro, como tejidas, puro pelo, a veces enmarañado, con manitas que lo van deshaciendo o agua que va cayendo y todo eso como en un infinito de deshacer, una maraña que es nuestra propia cultura, hacia una visión de libertad y de transformación social desde estos cuerpos particulares hacia lo colectivo. Aquest conjunt d'obres l'hem volgut presentar sota forma d'una saleta per prendre el té, com aquesta metàfora última sobre el colonialisme, aquest regust d'Earl Grey que parlava la Sol. També aquí volíem parlar del fet de que migrar sempre és una qüestió aleatòria, és a dir, el fet de que tu hagis nascut en un tros de terra, les condicions de les quals de vida són més desfavorables que d'altres i et fa migrar a un altre tros de terra per ser la mà d'obra d'aquelles persones que viuen en condicions millors, és una qüestió de sort. I precisament per això, durant la inauguració i altres moments que intervenim l'exposició, posem unes galetes de la sort fetes a mà per nosaltres sobre les safates, i dins d'aquestes galetes de la sort hi ha un missatge que és un poema sobre el concepte de frontera descomposat en 9 trossos diferents i que juntant-los pots llegir aquest poema. La quinta obra es Narciso 2.0 y retoma el mito cambiando el reflejo por una idea del brillo que nos da la pantalla. Porque la verdad es que se buscan los reflejos que la rodean, y antes eran los relatos, las voces que nos contaban nuestras ancestras quiénes éramos. Hoy es la pantalla que nos devuelve una imagen brillante, exacta, domesticada, donde aprendemos a delimitar esta cultura bella que más bien podría ser un adoctrinamiento que una educación, y hablamos del peligro que esto implica, porque se nos enseña que este otro queda fuera de nuestro sentido de lo visual, que como parte de nuestra identidad. Y lo visual siempre fue territorio del poder, desde las hogueras que borraron cuerpos y libros, hasta las pantallas que hoy nos enseñan a marcar estos espacios de lo bello y de lo que no lo es. Como un teatro donde el escenario controla y aprendemos a gustarnos y a excluirlo, lo otro. Pero no todo se mira, hay esperanza, porque también podemos buscar cuidar los otros sentidos, el oído que escucha, la piel que toca, el gusto que se deleita en sabor compartido, el aire que compartimos y que nos atraviesa, y saber que no todo lo que brilla es oro, y que fuera de ese brillo de la imagen sigue latiendo lo común,